és el seu nom. Vol conèixer el món, mai no pot parar i res l'aturarà. Hi ha tant per descobrir, coses per sentir. París és un lloc que t'espera a tu, bé si sense por. I és màgic de debò. Si la Toni és amb tu, te n'adonaràs. La màgia t'ha arribat. Si toca el seu blues, quan tu l'hagis vist i l'hagis escoltat, ella marxarà. La Toni és així, sempre et quedarà com un bon record la música que fa. L'aturarà. Hi ha tant per descobrir i coses per sentir. París és un lloc que t'espera a tu. Bé, si sense por, té màgia de debò. De tot hi trobaràs quan hi vagis tu. El temps passarà i ell et deixarà el bon record d'un blues. Toni la reportera. Un viatge amb dirigible. Vostè se'n passa massa de pressa els aliments, els hauria de mastegar més. Això li facilitaria molt la digestió, ja ho sap prou bé, això. I una altra cosa, el seu horòscop diu que hauria de mirar de descansar una mica més avui. Ha treballat massa últimament i hauria d'afluixar, sap? Ja en tinc prou dels seus horòscops diaris. Vol que li digui què en penso? En realitat, són exactament com els croissants que m'ha portat aquest matí. Que els ha fet vostè mateixa? Sí, són acabats de fer. Doncs sap què li dic? Que són massa ensucrats, fins i tot embafadors. Bon dia a tothom. Bon dia. Alan. Oh, hola, bon dia. Disculpin per arribar una mica tard. Em sap molt greu, de debò. Ah, vaja, així que en dius una mica tard, això, noi? Saps l'hora que és, exactament? La moto no se m'ha engegat. Un altre cop? No tenia cap feina urgent aquest matí. Li prometo que em posaré a treballar immediatament. Mmm, croissants. Té molta sort amb això que li portin croissants cada matí. Ah, ser l'amo realment té molts avantatges. Prou, quan tingui ganes de parlar dels meus avantatges, ja t'avisaré. Ara val més que te'n vagis a treballar. Bé, d'acord. I confio que aquesta vegada em faràs un article que sigui interessant. Ah, em pot estar segur. Ja hi vaig. Oh, per cert, aquests croissants trobo que són una mica embafadors. Però com és que ell també diu això? Oh, sí, és veritat. Hi hauria d'haver posat una mica menys de mantega. Molta menys. És estrany, no entenc com és que l'Alan no m'ha vingut a buscar. I això que jo li havia demanat. Decididament no et pots refiar de ningú, oi, Trapella? Bon dia, senyoreta. Bon dia. Miu! Ah, no, sisplau, no et queixis. Escolta, que ja t'has cruspit un bon esmorzar aquest matí. Miu! Que tard, però si ja són quasi les 9. N'ha fet un gramassa aquesta vegada. Quasi no he fet tard. Ah, mira qui ha arribat. Ostres, no. M'havia dit que l'anés a buscar a casa i me n'he descuidat del tot. Alan, vés a veure el senyor Xalló, sisplau. Oh, sisplau, no em digui que em vol tornar a esbroncar. No, home, no és per una cosa de feina. Bé, d'acord. Vinc de seguida. Ara us vull ensenyar unes quantes fotos. A totes hi ha una parella que és molt possible que estigui implicada en una sèrie de robatoris d'obres d'art. Què en penseu? Me'n recordo de l'última foto. Si no m'equivoco, es va fer en aquella famosa recepció en què va desaparèixer un fabulós collaret de diamants sense que ningú sàpiga com. I aquesta? És més fàcil. Es va fer a l'exposició dels tresors egipcis. I va ser durant aquella exposició que una pulsera sumptuosa que havia sigut de la reina Nefertiti va desaparèixer i mai més no s'ha recuperat. Hi ha també aquesta i aquesta.
Sí, bé, tot plegat, sembla que totes aquestes fotos s'han fet durant esdeveniments en què hi ha hagut un robatori, però no veig pas que hi hagi les mateixes persones cada vegada. Per tant, no acabo de veure la relació que hi ha. En canvi, vostè pensa que hi ha unes persones que van assistir a tots aquests llocs. Vostè ha parlat d'una parella. Suposo que deu creure que són aquestes persones, oi? Sí, exactament. Si examineu aquestes fotos de més a prop, veureu que aquesta parella hi és en totes. No és evident a primera vista perquè sempre es vesteixen amb roba diferent i transformen completament el seu aspecte amb disfresses com ara bigotis o perruques. I vostè n'ha parlat amb l'inspector Calvinyac? No. L'inspector em contestaria que estic delirant. El que m'agradaria seria que vosaltres ho investiguéssiu discretament. Toni, creus que podries aconseguir alguna cosa fins i tot si l'Alan t'acompanyés en aquesta feina? Però... Sí, si és que ell em vol obeir. L'única possibilitat és enganxar aquesta parella en flagrant delicte. Francament, no veig pas com ho podem fer. He sabut que aviat han de volar. Sortiran de Bourget, però, per desgràcia, no sé cap on aniran. Vostè vol que seguim aquesta parella per intentar descobrir quin projecte preparen i vol que els parem una trampa per capturar-los, oi? Exactament. Doncs aleshores no podem perdre ni un segon. Precisament per això no hauries d'agafar la moto. Seria molt millor. Sí, em sembla que aquesta vegada seguiré el seu consell. Apa, vine, agafarem el teu bòlit. Oh? Oh. Apa, afanya't. Però què dius? De veritat que m'has fet una foto just en el moment que arribava? Sí, i corries perquè en Chaillot no et clavés un sermó. No, anem amb aquesta màquina de seguida. No, no, però què fas? Però que t'has tornat boja. Vigila! Au, som ben beneits. Sí, sobretot tu. Meu! Ets ben estranya. De veritat que no entenc pas per què no vols que mai et fotografiï. Dóna'm això. Oh, calma't, calma't. Són allà. Oh, mira això. Jo ja he vist aquesta dona en algun lloc. I tant, és la senyora Relent una altra vegada. Seguim-los. Corre. Estic segura que van a l'aeroport. I quin et sembla que deu ser el seu pròxim destí? Això és el que haurem de descobrir. Sí. Dos dirigibles estan a punt d'enlairar-se. Un cap a Brussel·les i l'altre cap a Londres. Això no ens facilita pas les coses. És veritat. Com ho podem fer per saber quin dirigible pensen agafar? És senzill. Ens separarem. Escolta, això pot ser molt perillós. No m'agrada deixar anar tan sola. No cal que pateixis. El trapella m'acompanyarà. Ah, com vulguis, tu mateixa. Sigues prudent. Deixeu anar tot ara. No tenen partigen.
és emocionant, però no he vingut pas a divertir-me. Vinga, a la feina. No crec que viatgin en classe turista, sinó més aviat en primera classe. El menú és extraordinari, oi que sí? Ja ho entenc. Deuen haver agafat el vol de Brussel·les. No els veig pas aquí. Senyores i senyors, benvinguts a Londres. Taxi? Podria telefonar, sisplau. Redacció de la Veu de París, digui. Toni, sí, sóc jo, però des d'on telefones? Ah, que vols parlar amb el director. Tens molta sort, tu. Ja fa uns quants anys que no he tingut temps de passar una temporadeta a Londres. I això que el meu horòscop em diu que ara seria el moment perfecte per anar-hi. I quin temps hi fa? Ah, no, perdona, el senyor Chaillot està impacient per parlar amb tu. Escolta, Toni, sóc en Chaillot. Digue'm de pressa què has descobert. La parella sospitosa era a bord del dirigible, oi? Doncs no, precisament li truco per dir-li que no els hi he vist en el dirigible. Per tant, suposo que l'Alan els ha trobat a Brussel·les, perquè a l'aeroport sí que hi eren. Doncs precisament tampoc no hi són allà. L'Alan ha agafat un altre dirigible i torna cap a París ara mateix. I jo faré com ell i agafaré el primer dirigible que surti. Oh, trapella! Bé, ja li tornaré a telefonar més tard, perdoni. No, no, espera't. Gràcies. Trapella? Trapella! Oh, Trapella, ets un poc a solta. Tens més ganes de festejar que d'ajudar-me a atrapar aquells criminals. Oh, però què és això? Les joies de la corona es mostren actualment al públic. És molt interessant. Tingui, moltes gràcies. Apa, vine, Trapella. Si surt el Trapella, faràs que es fixin en nosaltres i m'obligaran a sortir del museu. Tot això per no res. Tot un dia perdut. Au, sí, home, vés-la a veure, però sobretot torna de seguida quan et cridi. Miau. El diari, sisplau. Ah, moltes gràcies. Miau, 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 miau. Ja n'estic cansada d'esperar. Oh, deixi-m'ho veure.
La subhasta d'avui a Sotheby's s'ha acabat enmig d'un gran aldarull quan s'ha descobert que havien desaparegut monedes d'or. Així doncs, resulta que sí que hi eren. Gràcies, senyor. Vaja. Ah! Oh! Aquella parella han arribat amb el mateix vol que jo i se'n tornen cap a París tan de pressa. És molt estrany, això. Sí, digui. Oh, així tot va bé, oi? Què? I tu creus realment que aquesta parella de viatgers són els que busquem? Ja me n'encarregaré i confio que podrem arribar a temps a l'aeroport de Bourget per rebre el dirigible quan arribi. Oh, i explica'm la... Ha penjat. És imprescindible que convenci en Calvinyac perquè vingui amb mi. Sobretot. No hi ha cap problema. Segur que és la senyora Raleigh. Ara anem a dormir. Hem de descansar perquè demà al matí haurem d'estar en plena forma. Bon dia, Trapella. Què te'n sembla si anem a veure si els nostres dos lladres segueixen al seu lloc? Oh, no els veig pas per aquí. Però per força han de ser a bord. Esclar que són experts en disfresses. Podrien ser qualsevol de les altres parelles que hi ha a bord. Només han hagut de canviar d'aspecte. Bé, resumint, la parella són persones grans, viatgen en primera classe i l'home porta bigot i postís, és això, oi? Aquesta és la descripció que n'ha fet la Toni. Bé, doncs no hi ha cap problema. Aquests criminals aniran aviat a la presó. Ho senten vostès? Saben què han de fer ara? Endavant! Sí, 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 anem! Vinga! Corre! Jo proposo que els acompanyem. Sí. Vaja, és del tot increïble. Els he mirat ben bé i tot i així sóc incapaç de saber quina d'aquestes parelles són aquells criminals. No sé què fer ara. Miau! Oh, què hi fas tu aquí sota? Apa, apa, vine, que ja hem aterrat. Vine aquí. Oh, què és això? Una bossa? Suposo que se l'ha descuidada algun passatger. Oh, per què fas per disfressar-se? És ben bé el que em pensava. Han de ser per força la parella jove. Una parella gran que viatgen en primera classe. I l'home porta un bigoti fals. Aquests criminals no podran anar gaire lluny. No! Oh, mireu-los endavant! Deteniu-los! Què vol dir això? Però què fan? Oh, deixi'ns estar! Com gosen! No intentin fer-se els eixerits. Els hem atrapat. Jo
Jo sóc el vicecònsol destinat a l'ambaixada britànica de París. Ah, sí? I aquest bigoti fals? Sí, vostè és un boig perillós, aturis, això fa molt mal. Oh, són autèntics. Inspector. Què? Sí, és el vicecònsol, l'he vist sovint per aquí. Ostres, no. Em sap molt greu. M'ho pagarà car, això. Però, en canvi, la Toni ha dit que eren una parella bastant gran. Doncs segur que deuen haver canviat de disfressa. Sí, sí, ja tindran... És aquella parella d'allà baix. Afanyis, inspector, afanyis o s'escaparan. Què? Els hem de detenir. De pressa, de pressa. Els hem d'atrapar. Correu. Alto, alto, alto. Ja l'he atrapat. Almenys ja en tenim un. I ara anem per la dona. De pressa, pugi, senyor. El garatge, Igor. I de pressa. Bé, senyora. No és aquell cotxe? No. Ens han dit que el cotxe era de color negre, tros d'idiota. I ja està. Ja els hem despistat, senyora. Aquesta noia es passa de la ratlla, però ja m'ho pagarà. Apa, una altra foto més. Oh, però farem una cosa original. Només la Toni i el seu gat. Apa, feu-me un bon somriure. Vinga. Sí, molt bé. Tinc moltes ganes d'anar a un lloc, una ciutat que mai no dorm. La gent li diu la Ville Lumière. París s'anomena, allà ella m'espera. París és fantàstic, és un lloc molt romàntic. París és un somni, tindré la Toni amb mi. Caminarem tranquils i alegres pels Camps Elisis. I Montmartre ens espera allà, ens ho passarem molt bé. Visitarem el Sacré-Cœur, també anirem al Moulin Rouge, pujarem a la Gran Torre Eiffel. París amb la Toni serà com un somni, perquè no hi ha cap lloc com aquesta ciutat. Mil aventures ens esperen a la Toni i a mi.